Les habilitats d'un community manager seran indispensables per qualsevol perfil professional. Community manager no és un perfil professional i per tant no té futur de carrera professional. Aquí et diré que, per exemple, en el nostre cas, amb el cas del Màster in Social Media Branding o amb el cas del Brand Community Management del postgrau, les primeres promocions no acabaven ni el que era el curs i ja tenien un lloc de treball. Llavors això va passar, diguem-ne, al principi del que era la part més forta de la crisi. Ara que ens trobem que la crisi econòmica ha afectat a diferents punts, és a dir, encara que hi hagi una necessitat a dins de l'empresa que existeix, d'aquesta figura, l'empresa no està adoptant aquest professional. Llavors jo no diria tant que no és una crisi tant de que s'estan formant més professionals del que ara per ara, diguem-ne, en una situació menys crítica, es podrien adoptar. Sí, perquè aquesta persona ha d'estar formada per poder-ho fer. Per tant, sí que és interessant que hi hagi aquesta formació al voltant de tot això. Quin problema hi ha? Que aquesta formació n'hi ha moltes ara mateix, tal com dius, i n'hi ha moltes que són trampa, entre cometes. És a dir, que al final el que t'ensenyen és com entrar a Facebook, com entrar a Twitter, fer 4 piulades, fer 4 coses i poca cosa més. Jo crec que l'interessant és que et formin sobre com s'han de fer les coses, quines eines hi ha al mercat, com es poden dur a terme les tasques, però realment s'ha de veure molt. El tema de la formació és complicat. El community manager o el gestor de comunitats requereix d'uns coneixements, jo crec que a 2 nivells. Té uns coneixements a nivell professional sobre comunicació i uns coneixements a nivell tècnic de domini d'unes eines determinades. Per més que altres perfils d'una mateixa empresa o d'una mateixa organització sàpiguen utilitzar tècnicament unes eines que els faciliten la relació amb aquestes comunitats a nivell digital, no vol dir que tinguin els coneixements adequats de comunicació per adreçar-s'hi i saber emetre els missatges que li interessa a l'empresa i faciliten la vida a l'usuari que té ganes d'interactuar amb la marca o l'empresa. A veure, crec que hem confós unes habilitats que desitges que tingui algú amb un perfil professional. És a dir, quan tu contactes una persona, necessites que aquella persona tingui unes actituds i tingui unes competències. Convertir aquelles actituds i competències en tot un perfil professional crec que no té cap sentit.